La coral Isquione Bitxac de Vilanova ha celebrat els seus 30 anys d'activitat musical amb un concert especial en el marc del cicle Músiques del Retaule a la parròquia de la Geltrú. Aquesta és una coral que ha passat per diferents etapes al llarg d'aquestes 3 dècades i que ara mateix està del tot consolidada. Musicalment ho ha demostrat aquest mateix cap de setmana interpretant una peça força singular. És un fragment de la missa a Buenos Aires, coneguda com a Missa Tango, del compositor argentí Martín Palmeri. Un concert especial de la coral Isquione Bitxac, que celebra així el seu 30è aniversari. La coral vilanovina ha interpretat aquesta peculiar missa, que fusiona la música religiosa i el tango, en el marc del cicle de concerts Músiques del Retaule, que ha omplert de gom a gom l'església de Santa Maria de la Geltrú. Una obra musical complexa per les seves singularitats, estrenada l'any 1996 i que la coral vilanovina, dirigida per Isabel Pla, ha fet especial il·lusió interpretar per commemorar les seves 3 dècades d'activitat. Aquesta missa la vaig descobrir perquè algú me'n va parlar, la vaig estar escoltant, la vaig estar mirant i em va semblar que era possible que la féssim, i és una música que em va atrapar des del primer moment, per tant va ser clar que la faríem. I a més, quan el cor la va rebre, els hi vaig explicar i la van escoltar, també de seguida els hi va agradar i l'estem disfrutant moltíssim. El Cor Isquione ara mateix és un grup de gairebé 70 persones, no sempre ha estat així, hi ha hagut èpoques en què érem 12, o sigui que ha tingut diferents moments, però és un grup molt heterogeni, això és una riquesa que té aquest cor, és un cor molt heterogeni, de persones molt diverses, però que funcionen absolutament bé a nivell personal, a nivell musical també, i res, jo només em puc dir coses bones d'aquest cor. La coral Isquione Bitxac ha interpretat la missa tango acompanyats de mezzosolista, el quartet brossa i el so del bandoneón, instrument típic de la música tango i element clau en aquesta composició. L'ha tocat Darío Polonara, amic personal del compositor. El tango está en un momento de crecimiento impresionante, se ha fusionado con muchas músicas y ha tenido, hay nuevos compositores, hay toda una nueva camada. Quizás la gente asocia el tango con cosas muy antiguas de nuestros abuelos, pero también hay una gente joven que se hacen cosas que nadie que se desconocen y que bueno, entonces en esa revolución podemos encontrar obras como la Misa Tango, que ya es una obra que tiene más de 25 años, pero que bueno, ha tenido mucho éxito en los últimos años. Todo el mundo, prácticamente. El compositor ha escrit basant-se en el que ell coneix de tango i ha volgut posar elements molt clàssics de missa. Llavors és una aposta arriscada en el sentit de combinar les dues i diguem que les dues tessitures combinin bé, no? Millor dit. I bé, crec que se'n surt prou bé, vull dir, és una cosa nova, no? Vull dir, de fet s'hauria de fer més, no? La fusió que es porta tant en el món del clàssic, a més, que potser no s'arrisca tant. El de la coral Isquione Bitxac ha estat l'últim dels 4 concerts de música sacra d'enguany dins del cicle de Músiques del Retaule, un festival que compta amb Serveis Mèdics Penedès de patrocinador a través d'un conveni de 5 anys que dona estabilitat a aquest cicle. L'Associació d'Amics del Retaule de Santa Maria de la Geltrú, la Micret, organitza el festival amb l'objectiu de cuidar i promocionar el retaule barroc que presideix l'altar major de la parròquia de la Geltrú, restaurat fa poc.